per una pista que cada vegada és més estreta. Hi ha uns bons. No sé, porto una emprenyada de l'hòstia. Hem anat per aquesta pista, ens hem trobat això. No sé com ho farem. Intentarem treure'l. Ja veieu que la cosa és greu. Molt greu. Ara el que estem fent és a veure com funciona això del winch aquest, que menys mal que el tenim. És aquesta peça. I amb les cordes... Aquesta és la llarga. Aquesta ha d'anar allà. Bueno, ara ja ho estem intentant tensar per poder estirar-lo. Senyors, després d'haver provat amb el gat, aquesta gent ho volen treure espitjant. O sigui, ojo. Jo no sé com ho trauran això. La planxa. Provem-ho. Pots, Òscar? L'aigua a punt d'arribar al tub d'escape. No va fàcil, no. Je t'ai dit que si necessitais un voiture per tirer, no pas voiture. Per què la necessites per allà? Ja, nosaltres. I sense anar a Bruce. Els locos. Sí. Una arandela, no? Ok. Mira que tinc. Què és això? Un niu d'abelles o alguna cosa, o d'aranyes. És que no sé per què volen aixecar això. Bueno, a veure, tot aquesta gent. Ja pots pagar. Vinga, va, després del crit que hem tingut, ja ens l'han tret i ara hem de passar. Va. Ja veieu el merder que tenim. Per ruta la d'avui també us hem de dir que hem agafat una emprenyada de la la Noe pràcticament no en parla, però bueno, és que hi ha moments en què hi ha tensió, perquè te trobes en una situació complicada. Vam estar ahir al mecànic, avui al mecànic, i nosaltres ja som tranquils, però clar, que ens hem quedat atrapat d'aquella manera. I ens hem adonat que no sabem fer servir el catxarro aquest. No sabem com va. What? Quin catxarro? El tràctel. Sí,
i l'he muntat en menys de 3 Sí, minuts. però de què t'ha servit? Bueno, home, perquè l'arbre estava molt lateral, però si hagués estat una mica endarrere jo crec que hagués estirat el cotxe. Ah, vale. Bueno, i això, estàvem anant cap a una zona on hi ha com una ètnia que té unes cases així molt particulars, que viuen d'una manera molt curiosa, on havíem vist a l'aplicació que la visita que es fa aquí val bastant la pena. Llavors, com que estàvem a prop de la zona, hem decidit de venir avui. Ja no podrà ser, serà demà. La pista molt xula. Aquestes dones porten uns troncs al cap que són per flipar. Igual pesa 40 quilos, això. I ho porten amb aquella tranquil·litat, amb dignitat ho porten. Bueno. Amb serenitat. Amb serenitat, sobretot. I hem vingut a fer la visiteta aquesta dels tatas. Es pot entrar. I l'arbre està buit per dins. Ai, perdó. This is maíz. Yes. This is soya. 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 Ah, oui, soya. Soya. Qué bien. I aquí per veure... No, No difícil? no difficult. En definitiva, què hem après d'aquí? Doncs que això dels tatas són aquestes construccions tradicionals. Aquestes construccions tradicionals no les han fet gent d'aquí, d'aquest país. Són gent originària de Burkina Faso. I per què van venir de Burkina Faso? Doncs perquè venien d'una zona on la terra no és fèrtil. Llavors es van instal·lar aquí, que és la part del nord de Togo i de Benín. Què va passar? Que van posar les cabanyetes, palla, tití. Què passava? Que com que ells tenen animals domèstics, venien els animals salvatges i problemes. Què vam decidir llavors? Doncs fer aquesta construcció, que és una construcció completament tancada, i llavors els animals estan a la part de baix, la cuina està a la part de baix i ells estan a la part de dalt. Allí tenen unes cambres per dormir i allí que tenen són els graners. Llavors allí guarden tots els aliments. A més, hi ha com unes terrasses i això, bueno, doncs més o menys, és interessant perquè és una construcció molt curiosa. Això són els fruits del baobab. Sí, bueno, aquest és molt gran, Tenim novetats. Ara estem de camí ja cap a Cotonou per fer la visa de Nigèria, que ja sabeu que és aquell merder que tenim per fer la visa aquesta. I com hem anat a fer la ruta aquesta per tot Benín, quan tornàvem hem parat en una població que havíem estat a baix que es diu Abomey. Hem anat a treure calés i s'ha tragat la targeta. Nosaltres ja anàvem cap a la platja per trobar-nos els nostres col·leguites aquests perquè anirem a Nigèria junts. Quin és el problema? Que és diumenge i fiasco. Quin és el problema? Que el segurata era un gilipolles. Que dius, ei, tio, doncs truca a qui sigui, ha d'haver-hi un número d'emergències i no els hi dona la gana de donar-lo. Amb la qual cosa ens hem d'esperar fins demà. Què ha passat de camí cap aquí? Que ens van arreglar el tema de la bomba, que per cert va bé. Clar, per treure la bomba van haver de treure la protecció que tenim sota del cotxe, per la part davantera. Ara us l'ensenyo. És això d'aquí. I ara ja hem sentit tic-tic-tic-tic-tic-tic i ja li he dit, Noé, això és la planxa aquesta, que no la van acollar bé. Així estan les coses. Demà, amb una mica de sos... Escolta, formiga. Oh, tanca'm, que m'he fet mal.
aquí a l'Àfrica Dóna una altra avenida, porfi. no hi ha cap animal perillós. Cap ni un. Només hi ha els insectes. I en especial les formigues. Són l'animal més xungo que hi ha. A la que te despistes, te comencen a pujar per les cames i si vas amb sandàlies. I et mosseguen, però mossegar, fa mal. Algú sap per què mosseguen les formigues? Si no els agrada on s'estan, que marxin. Exacte. Acabem de tornar de l'ambaixada de Nigèria. Una experiència, bueno... Sí. O sigui, després de fer la carta de residència, o sigui, ara som residents de Benín. Això ens ha costat $50. 49, per ser exactes. Després hem hagut de fer... La carta d'invitació. Ah, sí, una carta d'invitació, que ens ha costat $50 més. Doncs després d'això, vas a l'ambaixada i costa $88. Normal és que et costi $88. Però, Però... vas allà i la tia que hi ha allí et diu que no són $88, sinó que són pràcticament 200. 95 cada un. I com pot ser això? O És que són les taxes de l'ambaixada. I, clar, allí tu pots discutir tot el que tu vulguis, però la bèstia decideix que aquesta és la seva taxa. Ens ha dit, no, podeu pagar-ho per internet, però després igual trigo 3 setmanes a tenir la vostra visa. Això per mi és extorsió. Sí, la tia ens amenaça en que si tu pagues per internet, que ella veurà la meitat, llavors tindrà la visa quan ella li surti de la xona. I això és el que està passant aquí amb aquesta ambaixada. Estem molt enfadats, molt decebuts. I aquesta obsessió que tenen per als diners és una cosa que no tenim paraules. Hem estat uns dies a la platja, perquè havíem d'acabar de fer el tema de la visa de Nigèria. Què us podem explicar d'aquests dies? Pues que hem estat molt bé a la platja, però la visa de Nigèria se'ns ha fet bola. Ens va fer bola una senyora molt simpàtica. Li has de donar un regalet a la dona. En definitiva, és així. Què més hem fet? Pues hem aprofitat per fer la visa del Congo, que ens ha costat molt més barata. L'hem fet avui, pim-pam. Pim-pam. Ja està. Molt bé, molt fàcil. I tenim també la de Camerún. Ens hem gastat un pastizal, perquè la de Camerún també val 167 euros cadascun. Què us podem explicar d'aquest país, que és Benín? Hi ha una cosa molt important que us volem explicar. O sigui, aquí, a Benín, el del tema del trànsit és un drama. Portem conduint des de més de 20.000 quilòmetres. Res comparable amb el que passa aquí. Per què? Les capitals més bèsties, que van ser Conakry, Abidjan... Però és perquè és un caos. És un caos. Aquí estan completament grillats. Són kamikazes del volant. No, hi ha milers de motos, milions de motos, molts cotxes, la carretera és bona a tot el país i això fa que vagin com a bojos i van en contradirecció. A les rotondes no se sap qui ha de parar. O sigui, no, és la llei del més fort. Uns pitotes, qui li posa més collons és el que passa. No hi ha policia. Igual que tota la resta hi ha policia, aquí no n'hi ha. I els que hi ha estan allí jaguts sense fotre res, amb la qual cosa és com si no hi fossin. A nosaltres ens va bé perquè així no ens demanen papers ni ens demanen històries. Però no regulen el trànsit ni fan res de res. Nosaltres ho comparem a la Índia. És l'únic país que ens hem trobat amb aquesta bogeria. A més de lo del trànsit... Tenim limitació de pasta per treure des del caixer. Cefas, que és la moneda que tenen aquí a tota l'Àfrica Occidental, pràcticament. Mastercard hi ha a molts pocs bancs. Bastants problemilles. Sí. He tingut una infecció de ferides a les cames. Segona vegada ja, d'infeccions. Li estan quedant unes marques. A més, tinc un tap a l'orella. I no em sent. I no sento res del costat esquerre. Estic tractant una mica a veure si ho soluciono. La Noé ha tingut angines, que jo no l'havia vist mai. Bueno, mai. Pel Covid sí que em va tenir, però... Però ja està, sí. Amb antibiòtic. Què més? Hi ha moltes diferències entre el nord i el sud, per exemple? Home, com sempre, en tots els països hi ha moltes diferències entre el nord i el sud. Aquí, per exemple, hem vist que hi ha molt pocs musulmans. La part nord, que limita amb Nigèria, sí que n'hi ha alguns més, però la resta del país, res de res.
A mi el que m'ha agradat més del nord, perquè el nord m'ha agradat, el tema aquest que encara hi ha aquelles construccions antigues i guarden algunes petites viles que encara tenen la seva arquitectura ancestral, diguéssim. Creences ancestrals, cerimònies... Encara es conserva això, realment. La cultura. La cultura. El que passa que està desapareixent ràpidament perquè la gent jove, evidentment, se'n va a les grans ciutats. Les minories estan acabant. La globalització, el sistema que existeix, el que fa és devorar aquestes minories. I aquella cultura que ells tenien al poble petit es dilueix. Però tot bien, eh? A alguns haurà agradat, no? Dic jo. O què? El menjar és bastant semblant. El que passa que aquí diuen la pat. La pat. La pat és com una pasta, la mandioca. No, la cassava. La cassava, perdó, sempre ho confonc. Fan aquella pasta allò que fan amb aquells morters gegants, es posen 2 o 3 allí a pastar, aquí li diuen la pat. I aquí en fan amb la cassava i en fan amb el moresc, que és una mica diferent, però és igual d'enganxós, igual d'insípid. Ho barregen amb unes coses, depèn de què, doncs està bé. Està bé. Sí, i el menjar pica. Picant. Una barbaritat. Pica bastant. Però està bé. Bueno, és menjable. Perdó, és que hi ha un color... Sí, no sé si veieu que s'està fent de nit, que hi ha un color rosat. No us ho vaig ensenyar. Aquest era el color rosat, que aquí a la GoPro s'agafa d'aquella manera. Però bueno, sí. Més real a la GoPro. Ah, sí, que bonic. Ara, per Nigèria, ens hem hagut de preparar, perquè hi ha guerra al nord, al sud la policia és supercorrupta i hi ha un problema amb els diners. Sembla sí que naires pràcticament no te'n donen. El que hem fet és treure cefes i demà anirem a canviar per naires. Una aproximació, perquè, clar, ja ho veurem. Perquè van voler controlar la gent, a veure si us sona, van retirar els bitllets més grans. Van dir que els substituirien. Això fa ja 2 anys, però ho han fet molt a poc. Tan a poc que no hi ha diners, llavors els caixers estan capats fins a un límit de $20 per persona. La gent va ajustar de pasta, no hi ha gasolina... La gasolina està a més de 2 euros al litre, quan era un país que la tenia a 30 cèntims fa 2 anys. Ja us explicarem, eh? També us hem d'explicar que a Nigèria anem amb una parelleta de jovenets. Sí. Perquè com que tothom està collonit amb anar a Nigèria, el que fa la gent és intentar-se agrupar, intenten fer com a convois per no anar sols. Nosaltres, al principi volíem anar sols, però van contactar amb nosaltres, ens vam trobar aquí a la platja Cotonou, casualment hem coincidit amb els tempos exactes i són molt macos, són com els nostres fills. Els hem adoptat. Sí. No s'ha pogut gravar, però suposo que s'ha sentit. Això és el que fa la policia aquí, intimidar-te constantment. Venen uns paios amb uns pals, que no saps qui són. Venen amb uns pals, sense uniforme ni res, i t'intenten intimidar perquè els hi donis alguna cosa.